Bé, a mi hi ha qui vingut aquí, m'agradaria... Jo crec que els que treballem amb paraules veiem que a vegades som víctimes de les paraules. I poso un exemple. Per exemple, a mi quan algú em diu, oh, Albert Boira, oh, vaya a fumar porros. Sí. Oh, per què fumes porros? D'entrada, doncs, perquè jo fumat tinc els mateixos problemes, però m'importen molt menys, no? Però ja et diu, oh, i et diu fumar porros com, oh, per sobre, en sistema, oh, fumar porros. I em diuen, però molts porros. I no passa res, jo m'ho apunto tot. I aleshores dic, parem un moment. Pensem les paraules què signifiquen exactament. Perquè jo poso un exemple. La gent es posa nerviosa a casa, no? Diu, ai, l'àvia s'ha posat nerviosa. Una valeriana. Oh. La tieta es posa nerviosa. Dóna-li una tila. Però, i aparta-li l'aigua del Carme, que s'està fotent fina. Oh, jo prenc una dormidina, que dius, tu ja li vas fotre, oh, un gen a la tele. Bueno, doncs tira per allà. Dormidina, l'altre, jo un Valium, però amb recepta, eh? Diguem que tu també vas forta. Però no passa res. Jo quan em poso nerviós a casa, jo fins fa poc, jo feia bafs. Sabeu? Bafs. Baos. En castellà, baf. En català, bao, baf. Bao, baf seria un arbre. Que dius, oh, quina paraula més rara, baf. No, rara és bao, perquè el baf l'entens. Tu estàs allí, baf. No? Ja és això. Jo quan em posava nerviós feia bafs. Però tu has provat de fer baf pel carrer? Que els col·legues es diuen, on baf? Aleshores jo vaig dissenyar un procediment estrictament personal en el qual jo agafo el contingut que fa, que produeix el baf i l'embolico amb un paper, eh? Tu, se'm segueix, no? I aleshores, d'aquesta manera, què passa? Quan vaig pel carrer, jo dono foc a la punta i em entra el baf unidireccionalment. Llavors, oh, no fa por. L'Albert Boira pren uns cilindros d'estabilització emocional. I em diuen, oh, no, C-E-E. Eh? Que dius, vols un C-E-E? I et diuen, C-E-E. I jo, no, però si ho fas per vici. No, ho faig amb raons, amb arguments. Per exemple, jo fumo C-E-E per la pau al món. Sí, amb una lògica multiplicativa. Jo fumant no em barallo amb ningú. Saps? Qui es baralla amb algú fumant? Ningú. Ah, però una hòstia, i tu. Eh? Pau! Porrito. Ningú es baralla. Conclusió, si a la ONU el CEE fos obligatori, no hi hauria una puta guerra. Tu t'imagines? Tothom amb la tonya. Té clau la guerra! I l'altre, ara? Si l'acabem de petar, col·lega, que ha vingut el cònsul de Marruecos. Oh, Però com que van de substància estimulant, eh? Que si mis misiles lleguen más lejos que los tuyos, que si en Corea del Nord es foten algú que tira amunt i no tira avall. Per lo que va molt bé també el CEE és per aparcar. Jo vinc a l'Eixample, vinc a la part que és Gaixample, que dic, com que sóc tolerant, dic, posa't a dintre, no? I jo quan vinc, aparcar l'Eixample és molt complicat. Llavors jo, cada dia, i vas fotent voltes i voltes i voltes, i ja veus aquí està buscant també aparcament a l'Eixample, i t'adavanta amb l'àrea, puta, i tu també, saps? Es fot una tensió, de cop i volta tu el trobes primer, i l'altre minusvàlid, i no et pots tensionar així. Aleshores el que faig jo és que cada dues voltes que no trobo aparcament, dues, em paro amb un xanfrà, que ja t'ho demanes el nom. Mira aquí, xufla. Venga, el CEE. I a partir d'aquell moment, la penya que està donant voltes allí buscant aparcament, cada dos voltes estan més nerviosos, i a cada dos voltes estic més tranquil. Oh, passa, passa. Però té que ser cada dos voltes, si no, no funciona. Això ho he comprovat. Cada dos voltes. Hi ha dies que a la setena volta veig un aparcament i dissimulo. Dic, no, cada... Es té que vigilar si t'enganxen, per això, perquè es veu que encara no es pot. Jo no fa massa, anava pel Raval, caminant, fem el CEE, dic, vaig cap a casa, no et tensionis, tinc que rumiar. I de cop i volta sento... Clar, a mi si em fan pel Raval, per començar no em giro. I encara que no sigui el Raval, a mi si em fan per follar no és. O sigui que jo no em giro. Jo anava amb el CEE, venia de l'herbolari. I segona vegada. I què passa, que em segueix un xifon? I la tercera vegada, aquí, em giro. Oh,
una bèstia, saps? Un tio d'aquells que dius, ui, sí, sí, un armari, saps? Però l'armari, que em donaven ganes de dir, què hi ha, què hi ha, què hace por aquí? Puta casa. I el tio em diu, no, primer jo li dic també, és que jo sóc un tio molt directe, però sóc educat però sóc directe, a mi no m'agrada, saps? I li vaig agafar, tenia pinta de, dic, no sé d'on tens, i t'ho fotré. Dic, tienes unos ojos que te comería la polla. No li va fer, no va contestar, se'm va inclinar una mica, dic, si s'inclina més me la vaig traient, no, es va quedar aquí i em diu, policia secreta. Dic, secreta? Dic, pues no lo digas. Dic, quants controls fots al dia, tio? Foteu al Facebook, policia secreta! Dic, 300 euros, tio, 300 euros. Mai m'havien cobrat tant per un autògraf. Acollonant. Acollonant. I en aquell moment, per acabar, perquè això és televisió, jo m'han dit aquest és el teu escenari, i dic, però no me'l quedaré tota la nit. Però és que quan et foten una multa aquesta de 300 euros, que dius, ja ho arreglarem, però te l'han fotut, no? Llavors, el dia següent em vaig al súper, miro i veig se'l fumant. Ja veu, se'l fumant. Algú ha begut se'l fumant alguna vegada? No. Si algú hagués begut se'l fumant i estigués aquí, estaria en una urna o en una caixa, no? I miro se'l fumant i dic, hòstia, a 0,70 cèntims al litre, tio. I el se'l fumant, si el prens, et mata. Està prohibit. No, està al súper. A l'estanteria baixa, pels nens, saps? 0,70, tio, cèntims al litre, que dius, si amb una botella em carrego tot el Congrés... Ai, no, com a exemple ho poso, no com a idea. Però, hòstia, per tant, què importants són no només dir les paraules, sinó saber-les interpretar. I no només jutjar les paraules, sinó la persona que te les diu. És igual. C-E-E. Feu-me cas. Jo ja estic...